El barri de Sant Andreu és on es concentren la majoria de reclamacions, perquè molts nens i nenes s'han quedat sense opcions de tenir plaça en qualsevol dels centres que els seus pares havien demanat. I això, tot i que enguany, per respondre a la major demanda, hi ha 75 places més de P3 al barri, distribuïdes en 3 centres educatius. El P3 és el problema principal. De totes les escoles que hem escollit no ens n'han donat cap i ens han enviat al Bon Pastor, amb una escola que és concertada, però no, a veure, la zona no és igual que a Sant Andreu. I estem intentant a veure si hi ha alguna plaça lliure. El que ens han donat és a la plaça Urquinaona. Havia posat 4 opcions de col·legi i he vingut i m'han arreglat. M'han donat un que havia demanat en 4ta opció al final, que ha quedat una plaça lliure. Entre un 3 i un 4% dels alumnes de P3 i primer d'ESO no han estat admesos en cap dels centres sol·licitats. Les queixes són moltes perquè, traduït en xifres, són uns 600 els que en termes absoluts no han obtingut plaça allà on volien. No tenían plazas disponibles en la escuela casas donde lo hemos metido. Y al final he tenido que venir aquí, he esperado los resultados y al final sí que he conseguido una plaza. Les reclamacions es poden seguir fent fins a demà a 2:15 del migdia.